El meu primer dia a BCA el recordo molt divertit perquè vaig començar quan van obrir el nou edifici del sociosanitari del Carme. Va créixer molt la plantilla i recordo que vaig entrar i tothom anava molt perdut. Ningú ens coneixem, no sabíem qui érem i no sabíem on estava res. I vam passar tot el dia preguntant-nos, presentant-nos i preguntant on està jo, on està això, i el recordo molt divertit. Anècdotes moltíssimes, perquè clar, la meva feina podem escriure llibres. Però potser, més que una anècdota, un clic que vaig tindre l'any passat, parlant amb un familiar, que em va dir «Ostres, això és el que fa una treballadora social sanitària? Pensava que només porteu papers». Però aquesta persona treballava en l'àmbit sanitari, una persona molt potent en l'àmbit sanitari, i uau, això em va fer un clic i em vaig repensar una miqueta de la professió, que està molt bé l'assistència, però que hem de donar difusió. Aquí em vaig engrescar, aquest any vaig ser ponent en un congrés estatal de treball social, un encuentro ibérico. He escrit un article que es publicarà a la revista de Trabajo Social Sanitario a nivell també estatal i crec que hem de donar visibilitat a aquesta professió. De cara a futur, jo em veig fent assistència perquè m'agrada molt la gent i m'agrada molt el tracte de tu a tu i el treball amb famílies i a la comunitat i a l'entorn, m'agrada molt i amb els malalts. Però em veig també fent més investigació, més publicacions, més docència. Crec que ja després de 20 anys aquí a BCA estem en una posició que ho puc fer i que m'agradaria fer-ho, m'agradaria fer més treball una mica més científic.